El que ha mantingut el teatre, el Premià, d'història, del que sigui, ha sigut sempre el Patronat. Intentem fer una cosa pel poble, perquè no se n'hagin d'anar i que estiguin orgullosos. Després parles amb gent gran, no?, i te diu que de petit tots recorden molt, il·lusionats quan venien a fer teatre, no? Tu, aquesta vergonya que tens, te la podries curar. Jo li vaig dir, sí, home, jo soc fet així. Diu, bueno, però te la podries curar. Vine al Patronat i surt a teatre. Jo a teatre, li vaig dir, jo a teatre, dic, t'has begut enteniment, noi? El Patronat ha sigut la nostra entitat, és la nostra entitat, seguim sent socis. No sé com va ser doncs, que algú em va parlar del Patronat i doncs bé, m'hi apunto. A una edat molt jove vaig començar a fer ja teatre amb el grup del Patronat, de llavors Patronat Catequístic, avui social. Al Patronat, òbviament, hi ha hagut unes quantes famílies que hi han deixat empremta. Hi havia Miquel Mandri, en Pau Reposi, que també actuava amb el Patronat abans del 36, En Josep Sisa també, que aquell també sabia pintar i pintava decorats a fora al carrer. En Jordi Planes era un crac per fer això, pobre. I va ser el fundador del que avui és la mostra de teatre que porta el seu nom, Jordi Planes. Portem 27 anys fent la mostra de teatre infantil i juvenil. Van decidir fer com una mena de concurs, però es van donar compte, després de diversos sondejos i diverses proves, de que potser concurs no era el més adient i van passar de concurs a mostra. I des d'aleshores fins ara, cada any es fa la mostra i participen bàsicament totes les escoles de Premià. El problema que ens estem trobant ara, casualment, amb això, és que el teatre a les escoles no troben monitors. Llavors, cada vegada tenim menys escoles, però és pel problema de que no es fa teatre en el poble. I això és un problema que realment ens està preocupant. Vaig començar a aficionar-me al teatre, sobretot començant amb els Pastorets, com gairebé tothom que ha passat per aquesta sala. I un dia el pare Pagès, que és mort també, el pare en Pagès, una bona persona i molt treballador, em va dir, diu, que faries pas als Satanàs dels Pastorets, tu? Perquè jo me n'enreia del Satanàs, saps? El Satanàs el feia gent gran i jo me n'enreia, el Satanàs. I dalt de l'escenari, joventut, feia l'índio fent el Satanàs. I es veu que ell s'ho va pensar que tenia de fer. I l'última hora em va donar el paper de Satanàs, sí. I el vaig fer durant molts anys, molts anys. I vaig fer de gran ja, que fins i tot ja se'n veia la closca i havia de portar una perruca amb les banyes i com queia a terra, em queia la perruca. Al Patronat hi havia una sèrie de persones que feien això, feien teatre, homes sols i dones soles. Posem el cas que era una obra que sortia alguna dona, doncs havia de disfressar aquell home de dona, perquè no es podia fer en un centre catòlic, homes i dones. Això era ja de molt abans, La Mare de Déu era un home i l'Àngel Sant Miquel era un altre home. Això és que no podien sortir dones, ho privava la Constitució d'aquell moment de l'Església. O sigui, fèiem una miqueta les més tradicionals amb el senyor Jaume Pagès, que era una excel·lent persona. Obres d'en Segarra en va fer vàries, la Maria Plovins. I després el senyor Dòria, doncs, que feia les així, que vam fer vam fer l'hereva, la heredera. I jo li vaig dir, per què no fem una obra d'Ibsen? Perquè és una obra que, a més, vull dir, té molt de contingut i després, si per cas, podem fer fills en teatre fòrum, a veure, explicar una miqueta l'emancipació de la dona, aquest tipus tal. Diu, si et veus en cor de traduir-la, evidentment, del noruec no, però del castellà m'hi vaig posar, no sabia ben bé. Bé, va sortir, o sigui, la base doncs es va fer. Però primer l'havíem de portar al rector, i quan el rector el va veure diu, no, de cap manera. Diu, això que una dona abandoni els fills i el marit, no, això en el Patronat, mentre jo mani, no la farem. I em va obligar a canviar al final. O sigui, vam haver d'esmenar la plana a l'Ibsen. Tot això és Patronat. Això va ser l'èxit del Patronat, la passió. Mira tu, tanta gent que sortia posats en aquell escenari que teníem al Patronat, que és aquests retratos, veus? I jo feia de Maria Magdalena, soc una d'aquestes, no sé quina, i una d'aquestes d'aquí davant també. Em vaig haver de posar unes trenes perquè, esclar, havia d'aixugar els peus. Jo dono més èxit a la presentació que a la interpretació dels que ho feia. Vam fer una sèrie d'obres realment molt maques. Aquest és de Vilassar de Dalt, que la vam anar a fer perquè vam tenir molt d'èxit. Van demanar a diversos pobles que les anéssim a fer
I va ser una època molt bonica, de veritat. Després del que havia sigut patronat catequístic, que hi havia butaques, com encara n'hi ha a molts llocs, que eren d'aquelles de fusta que es treuen i es posen i s'apilen, van passar a ser butaques fixes, que eren unes butaques blaves que van aguantar, no sé, molts anys, fins que ja no van poder aguantar-se més, i aleshores, en l'època que els cines tancaven, aquells grans cines que hi havia per tot arreu de barri, que hi havia de 1.000 butaques i així, tancaven, es vam assabentar d'un cinema que es treia les butaques i els donava a bon preu de segona mà i estaven en bastant bones condicions. Total que de matinada, amb una furgoneta que ens van deixar, a buscar butaques a Badalona per muntar-les aquí. Nosaltres l'any 2000 vam fer unes reformes impressionants aquí dins del patronat. No s'ha pogut fer més gran perquè és que l'espai és més petit, no? S'ha intentat fer el màxim possible, no? Treure les cadires de fusta, posar unes cadires més adequades. Després canviar els accessos, perquè abans s'entrava per una manera, s'entra per una altra, tot assessorat pels arquitectes i el cos de bombers. I aquesta vegada sí que amb la col·laboració dels socis i de l'Ajuntament que es va signar un conveni, amb el qual vam aconseguir una tercera part pràcticament del que costaven les obres. El següent pas d'aquesta gran reforma que es va fer és pujar el telar, perquè així podrem pujar tot el que són focus, tot el que són els decorats verticals, i el més important és la pantalla de cinema. La pantalla de cinema fins ara la tenim que se'ns enrotlla cada vegada que la fem servir. És un problema perquè de tant enrotllar i desenrotllar es va fer malbé. El que volem fer és que la part nova, que es va fer després, que és la part de l'entrada i el de les sales, intentar que es pugui adaptar a el que és la part antiga. Hem treballat molt, perquè aquí, en aquesta casa, gairebé tot el que ho fa voluntariat. És com una droga, el patronat, de veritat. Tu al principi entres com, bueno, vindré a ajudar una miqueta, no? I després et va entrant a dintre, i és impressionant, no? Jo crec que el patronat és una de les entitats, jo diria que més viva de Premià. Al llarg dels anys s'ha demostrat, perquè sempre hi ha hagut gent amb ganes de fer coses i fent coses, que és el més important. Nosaltres sabem que hem entrat, estarem i sortirem, no? I llavors l'hem agafat d'una manera, el volem posar al dia, deixar-lo per les futures generacions que se'l trobin, perquè ells puguin continuar cap al 3000. Aquest de la Ventafocs, veus? Aquest és de la Dida. La Dida, aquest també la Dida, i la Dida. Aquest era el senyor Gurri, que va ser president del quadre escènic durant una temporada. El patronat ja feia molt temps que es feia teatre, feia molts anys que es feia teatre, però jo no hi havia intervingut. I llavors al formar-se un grup a l'Amistat, jo hi vaig entrar, jo tenia 14 o 15 anys, i el grup de l'Amistat era format per una sèrie de persones que van marxar en un moment donat del patronat, per no sé quines circumstàncies, que hi va haver de mals entesos allà, que com que jo no els vaig viure no els puc explicar perquè no ho sé, i un altre grup que venia de les Sederies, del grup de teatre de les Sederies. Aquesta la primera d'aquest quadre escènic de les Sederies, només sortia jo de dona. Ells ho ensajaven a la fàbrica, però llavors, com tenien una obra a punt, la feien a l'Amistat. És que al formar-se un grup a l'Amistat, aquesta gent hi van venir. Es van engrescar, hi havia un director, un tal Torre Badell, que era de Badalona, però es dedicava a fer de director de teatre. Treballaven aquí, feia de mecànic, i ell va engrescar, s'hi formava un quadre escènic. Aquest, el milionari, el Putxet, també és feta de Sederies. L'Amistat, cada vegada que es feia obres de les Sederies, l'Amistat era un lleno. Sí, teníem molta feina a l'Amistat, Escolta, el Bart estava així. Totes les festes de Nadal i de Cap d'Any, la festa de la casa. En aquella època era tot, no? Perquè aquí ens trobàvem, hi havia totes les tertúlies, i era un punt que tota la majoria de gent del poble s'hi acostava. Els concerts que feien al Cafè l'Amistat, jo no me'n deixava perdre ni un. Per l'Amistat han passat les millors orquestres que hi havia llavors, en Demon Jazz i tota la colla. Un remenant una copa. Boquen! Llavors hi havia un Boquen, ara no hi és el Boquen. Tu saps què és això, el Boquen? El Boquen era el meu pare havia fet, que anava amb una cafetera de cafè. No sé si era cafè o què era, bueno. I llavors, el que volia un cafè, en comptes d'anar cara crides al camarer, un altre cafè, deien, Boquen! I aquell anava amb la cafetera i abocava de dreta la cafetera en el got. Bé, doncs, senties de parar, Boquen! Un que remenava, un altre que... Bé. Llavors, l'Amistat va ser una època, dorada,
Es va treballar molt, molt. Anàvem tots molt forts i es feia una obra al mes. Imagina't que ara una obra de teatre dura 3-4 mesos quan l'ensegem. Jo no diré que la féssim tan perfecta, però vam primer agafar un rodatge molt fort i es feia cada primer dimarts de mes, o sigui, un dia entre setmana. Cada primer dimarts de mes s'estrenava una obra a l'Amistat. I llavors era l'Amistat antiga, que encara hi havia l'amfiteatre dalt, i era ple. La feina era perquè capiguéssim tots, m'entens? Vam fer d'un Juan Tenorio que hi sortien d'allò en Bruguera. A l'escena de l'hostal, que estan tots els personatges a l'hostal, que hi va haver un apagón general de llum. I, bueno, vam quedar completament a les fosques, però els actors se sabien tan bé el paper que va quedar a les fosques al teatre allò, i van continuar recitant, era tot en vers. I llavors a dintre l'escenari buscant espelmes i van sortir un parell amb espelmes i la gent, un aplaudiment, va dir que bé, ho hem fet. I va resultar que al sortir ens vam enterar, la gent que era el públic, que havia sigut un apagón de tot premiat. El que passa que allà es van pensar que era un efecte especial. Aquesta van llogar un artista de Barcelona. Com es feia una obra que hi havia un paper de dona una mica compromès, que volia dir que era una dona de la vida, una dona una mica lleugera, es llogava una actriu de fora, perquè no hi havia cap dona del poble que ho pogués fer. Perquè, esclar, ja haguera agafat mal nom al poble, fer aquell paper. Aquesta la van fer a l'Amistat. La primera vegada que es va fer l'Hereu i la Forastera. I aquesta era l'any 59, sí. Doncs veus, aquests retratos són... Aquest és d'Hereu i la Forastera. Veus, en Bruguera, la Maria Provins. Aquest també l'Hereu i la Forastera. Aquests retratos, saps on són fets? A Can Manent, però quan encara hi vivien, Aquest banc el tenien a Can Manent. Aquest també és l'Hereu i la Forastera, aquest també. Doncs en Pagès, la Maria Provins i la dona d'en Giberta. I no en veig més fins aquest que et va explicar la Maria Frank. En aquesta època del centenari que es va retrobar aquesta gent que havien fet molta feina a l'Amistat durant els anys enrere, doncs aleshores sí que vaig intervindre. Hem pensat, com que és el centenari de l'Amistat, de fer una obra de teatre que voldria sortir, jo li vaig dir no. Després de la sorpresa inicial... Vaig anar pensant, l'Amistat, ara per què no hi vaig? Però ha sigut un local que jo, com a local per disfrutar el Patronat, de petita. Però després de l'Amistat jo he anat molt al cine, jo he passat moltes hores bones amb concerts i coses. És una cosa del poble. Si els del poble ens neguem a contribuir, com ho faran els forasters, que no saben la història. La gent va tindre molta il·lusió de que se'ls recordés, de que se'ls tornés a buscar per fer teatre, que és el que realment els hi agradava. I llavors vaig anar a trobar i vaig dir, mira, allò que et vaig dir que no, sí. És enveja que tenen del teu cos i del teu aire. Gràcies de la vida. I llavors ja ens vam reunir. Excepte en Joan Martí, que no hi era, que llavors el va fer en Pere Tort. Pagès ja no hi era. La Consol Grau Pere ja no hi era, em faltaven. Vam haver de d'imbatre's, però jo vaig fer el mateix paper que la primera vegada. O que la primera vegada era jove, em van haver de caracteritzar, pintar el cabell blanc. La segona vegada ja em van haver de caracteritzar. Ja tenia el cabell blanc de mi mateixa. Des del meu lloc del purgatori, això comença a ser la veritat. I com a actes destacats jo diria que aquest de la recuperació d'aquest cor de claver que encara actualment estan en vigor i estan en actiu i amb la il·lusió com el primer dia que van tornar. Es va tornar a recuperar també l'escala Nifi. Va vindre moltíssima gent, la van haver que fer una altra vegada. I en general la gent va participar de tot molt. Vam quedar realment satisfets i contents de la resposta que vam trobar per part del poble. Gràcies a l'esforç que ha fet l'Ajuntament per recuperar la sala, gràcies a l'esforç que ha fet la Junta de l'Amistat per punxar l'Ajuntament per recuperar la sala. La sala se'ns ha fet velleta, això està clar, ja té molts anys aquesta casa, i ja calia d'una vegada per totes una actuació important a nivell de fer una obra que ens permeti
garantir la continuïtat de l'amistat durant 100 anys més, com a mínim. No? I l'amistat s'ajusta a donar resposta a la que molta gent està esperant. I bé, amb això vam començar tot el procés, que ara en aquests moments ja estem en el 8è any. En fi, en definitiva, que aquesta sala polivalent és la que donarà resposta a totes les necessitats que tenim. I ara jo crec que estem molt a prop ja de que això es pugui convertir en una realitat i que l'amistat del 1892 passi a l'amistat del 2010 del segle XXI amb un futur esplèndid i, en fi, pels nostres fills i nets, no? que puguin gaudir de l'amistat igual que ho vam fer nosaltres. I a continuació, un quart d'hora de descans. En els últims temps vaig arribar a dirigir un parell d'obres en el patronat, entre elles hi havia llum de gas, que, bueno, doncs, que va semblar que per lo jove que era ho feia força bé. A mi te'l veus, la veïna del Terrat. I és l'única que l'Adrià Balaguer i jo érem la parella jove. Vet aquí que un dia, estant a la Salle, com a pare d'alumne, em van proposar, escolta, que voldríem fer un grup de teatre per veure de tenir ingressos per ajudar doncs, en les activitats extraescolars. Per molta afició que tinguéssim, i en teníem molta, es va arribar a fer pesat, almenys per mi. I llavors vaig proposar doncs, que un altre agafés la direcció. Hi havia persones que ho podien molt ben fer-ho, no es van atrevir o no van voler agafar aquesta responsabilitat i aquí es va acabar el Teatre de la Salle. De Francesc Casas i Amigó, El roure vell, i diu així: a la plaça del meu poble un roure molt vell hi ha. Son tronc abraçar no poden, 3 homes dansa les mans. Les fulles del seu brancatge ombregen el meu portal, les parets de la parròquia i les tombes del Fusar. Bé, una altra de les maneres de fer teatre que hi ha hagut últimament és el fer el teatre llegit, les lectures dramatitzades. Jo m'hi vaig posar com a cosa nova, perquè per mi sempre s'ha fet teatre i bon teatre. Però lectura ningú m'havia fet. Hi ha molta gent que ha fet teatre i que, com s'hi posa amb les lectures, diuen que és completament diferent. Però no pas més fàcil, És diferent. I jo crec que val la pena, com a història de premiar, tenir-ho molt en compte. Perquè, de moment hem fet 10 anys, no sé si durarem gaires més ni gaires menys. Bueno, gaires menys segur que no, gaires més no ho sé, però hi ha ganes de fer-ho, s'ha fet un bon grup d'amics i s'han fet coses molt interessants de teatre. Tant hem fet, doncs, a veure, l'última vam fer unes bruixes a Salem de l'Arthur Miller, que això ha sigut el Nova Mas, però hem fet Segarra, i ens repintem els llavis d'alegria i un xic esquerpes per matar el sanglot, amb la feina i la casa tot el dia fent veure desmenjades, que això és tot. N'estic satisfeta i crec que tots els components del grup també. La nostra associació es va inaugurar el 1997 arrel de voler fer una entitat pròpia i de separar-nos d'una entitat de la qual havíem col·laborat durant molts anys. L'objectiu va ser poder crear una miqueta, una associació teatral on hi entrés gent jove, nens i gent gran i es pogués fer no només activitats amb espais tancats, sinó també molt de teatre al carrer. Preparem sobretot, prioritàriament, pessebre vivent, carnestoltes i pirates. I paral·lelament a això es van assajant obres de teatre i es fan cursos d'aprenentatge tant d'expressió corporal com de música com de maquillatge per arribar a una actuació de final de curs que és quan es dona per tancat tot el període d'un any a l'altre. Campi qui pugui perquè va ser un nom que va sorgir dels mateixos nanos quan ens vam trobar desemparats perquè no teníem ni un espai ni una entitat que ens recolzés. La meva crida cap al futur és que, sisplau, els nostres joves i els nostres adolescents no ens abandonin i agafin aviat
les riendes, no?, de l'escola de teatre i així nosaltres ens puguem jubilar. Bé, Infusió Teatre sorgeix en un moment donat que hi ha una gran afluència de joves a Diables per tal de donar cabuda a un gran nombre d'iniciatives creatives per part dels joves a Premià, que fins en aquell moment poques possibilitats en tenien. Hem estat sempre vinculats molt a les festes majors, sobretot aquí a Premià, d'on naixem, però també a altres llocs. Hem tocat tot tipus d'actuacions, des de més teatre, més circ, després sessions de fotografia, pintura, tot el que se'ns ha ocorregut. Cadascú ha anat tirant cap a la seva banda, uns més cap a la imatge i el so, altres cap a el corte i confección de roba, cadascú ha anat fent les seves coses. El plantejament actual d'Infusió Teatre és tornar a reincorporar les nostres files molta gent per tal d'aconseguir un resultat digne de la nostra reputació. Tot ens ha portat a tornar-nos a ajuntar amb Diables, que és d'on vam sortir originàriament. Bona nit i benvinguts a la 11a edició dels Premis Butaca, els primers premis de votació popular de teatre i cinema de Catalunya. El naixement dels premis va començar en un moment on hi havia, en aquell moment existien els premis de l'Associació d'Actors, existien els premis de l'Associació de la Crítica en aquell moment, i no existia cap premi que el donés l'espectador. En aquell moment vam pensar que era un buit important, ja que l'espectador és una cosa bàsica en el fet teatral, és a dir, sense espectadors no existeix el fet teatral, i vam pensar que per què no, començar des d'una emissora petita, d'una manera molt modesta. Va ser en el 95 que es coincidia amb el centenari de la invenció del cinema, i a Premià de Mar s'organitzaven una sèrie d'actes en homenatge a aquest centenari del cinema. Vam pensar que era el moment de fer-ho, de proposar-ho i de tirar-ho endavant. Mai ens podíem imaginar que els premis arribarien on estan. I tot va començar d'una cosa molt petita. Els primers anys eren a través de trucades de telèfon a l'emissora, els 3 primers anys. Després vam pensar que, degut a la resposta del sector, és a dir, a tots els professionals que venien i que ens van recolzar des del principi, actors, directors, productors, la cosa havia de créixer i es va començar a expandir per Barcelona, portant urnes als teatres, i tot va començar, me'n recordo, d'una manera molt... O sigui, amb molta veritat, amb molta entrega, amb molta passió, però mirat des d'ara d'una manera molt cutre, no? I tot i així sempre ens van recolzar, i jo crec que l'èxit dels premis ha estat això, que incloure l'espectador, no? Fer que la gent que vingués als premis se sentís com en una festa en comptes de com una entrega de premis, no? Després de 10 anys de superficialitats, hem decidit canviar radicalment. S'ha acabat el cachondeo. El fet de fer 10 anys està molt bé, et satisfà molt personalment. Una cosa que has començat tu, que ha sigut un projecte personal, s'ha convertit probablement en un dels actes que aglutina més gent, diguem-li, famosa degut a la professió que és, no? O gent coneguda que es fa premiar, no? Que aglutina molts mitjans de comunicació, perquè realment els premis, la repercussió que tenen i el prestigi que tenen dins del sector és molt important. Ja en tinc 2. El pròxim un sofà.